El 28 i 29 d'abril no et pots perdre Bestial, el tercer saló de la mascota de Fira Reus. Un espai on trobaràs tot el que necessita el teu animal de companyia. Amb botigues, granja, exhibicions, desfilades, tallers, concursos i el campionat d'Agility. Consulta totes les activitats a firareus.com. Vine a Bestial i porta la teva mascota. El 28 i 29 d'abril a les instal·lacions de Fira Reus. Aquesta setmana el govern municipal presentava els eixos bàsics de l'abans del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el POM. El document serà aprovat al ple al mes de juny i fixarà els límits de creixement urbanístic i les millores de planejament. Miquel Domingo, regidor d'Urbanisme, parla dels objectius principals. L'abans marca 4 objectius principals. Reorientació del model de creixement, regeneració del teixit urbà, potenciació de la matriu agrícola i blocs paisatgístics i eficiència en la mobilitat. L'abans de planejament planteja una nova connexió entre la carretera de Montblanc i la T11 pel nord de Reus, un petit vial des de la carretera de Riudoms fins a la rotonda del polígon Agro-Reus i la conversió d'usos de diverses avingudes i carreteres per fer-les més cíviques als voltants de la carretera de Cambrils. En matèria ferroviària, la prioritat és construir un nou traçat que allunyi les mercaderies perilloses del centre i, en general, crear una ciutat més equilibrada. En un nou model de ciutat que abandona l'expansió vers l'equilibri, la compactació i la cohesió de la ciutat, amb un desenvolupament progressiu adequat al creixement econòmic previst pels propers anys, que planteja uns escenaris de creixement de població en sentit mitjà o baix. Planificar la ciutat des de dins cap a fora, mantenir la compactació de Reus a través de mecanismes que temporalitzin el creixement i que permetin programar el desenvolupament de les necessitats socials i econòmiques del moment. Aquesta progressió urbanística permetrà tenir una ciutat més sostenible i econòmicament més viable.